Bueno, Albert, bona tarda. Bona tarda, Fri. Què? La meva missió en aquest podcast és que ens acabin dient els verds. Els verds. Els verds. Igual L'Albert que i hi ha, en Llibert. igual que hi ha els Oscars, nosaltres serem els verds. Vale? Vinga, em sé una desena part d'aquests déus de la cultura radiofònica. Jo també. Jo més, jo Jo, una quarta jo part. una mica menys. Doncs això és un podcast. No tan ràpida. Què ens hem inventat? Tu i jo. I Llibert, també anomenat com a Free. No? Quan et vas començar a dir Free? Des de que vaig néixer. Em van posar fri els meus pares? Ah, et van posar Free. Sí. Tu ho sabies o no ho sabies? No. O sigui, jo creia que et deies Llibert de nom de pila i Free a posteriori, Els meus pares em van posar fri. perquè et feia En el vergonya el nom llibre de de pila. família Sí. i en el primer carnet aquest de la Mm. sanitat Mm. fica fri chamizo. Però al fer el DNI van dir que noms inventats no es podia i que havia de ser un nom català com els que, com Déu mana. I van ficar Llibert, que també m'agrada molt, que és un nom que va dir el meu tiet. Ah, bueno. Però És em una podeu dir traducció, com voleu. una traducció directa. Per amics free, per gent de la feina Llibert, Ostres. És més té més revolta la història del que pensava, eh? doncs mira, Molt bé. ja De tens un totes minut formes, tens d'intro. pares hippies, això segur. Punkis, punkis. Punkis. Doncs això és un podcast que s'anomena Catalans Lo-Fi, que el nom ve una miqueta. M'agrada, el nom m'agrada. El nom t'agrada, el nom del teu podcast t'agrada, Està està guapo. bé, perquè així no l'has de canviar. No? Podries definir una miqueta perquè ets tu l'inventor del puto nom? Bueno, és una bona pregunta. El nom Catalans Lofi crec que és perquè tu volies un contingut rotllo catalans i Lofi perquè, bueno, som catalans. Ningú pot dir que no som catalans, però tampoc som el català estàndard pur, com, com Jordi Pujol ploraria per la polla si li presentessis, saps? Som catalans. Que brut, Ah, no, això? com sí, perdó. Això és bastant català, per Ho una altra sento. banda. Ser Escatològic. brut. Sí. Parlar de Jordi Pujol i ser escatològic jo crec que és el que et fa bastant català. Molt bé. I llavors tu em vas embaucar per fer això i em vas dir que què hem de fer aquí? Doncs això és una mica el podcast de dos catalanets, De moment, tot bé. cis hetero, Correcte. que intenten ser progres. Afirma, culpable. I llavors l'escaleta del programa una mica serà la següent. Començarà, si durant la setmana ens ha passat alguna espectacular o fora de la normalitat, ho direm. Cada setmana. Cada setmana, si ens ha passat, si no, no. No, cada setmana em Cada passen setmana coses increïbles. una cosa extraordinària. Extraordinàries. Això és... Ho veuràs. La meva vida és molt avorrida, eh? No sé I les jo... compenso jo. Vale. Després, cadascú portarà un tema a obrir a debat i una secció, cadascú. I s'acabarà el podcast i cadascú s'anirà a casa seva i continuarem dissimulant que ens caiem bé. Em sembla bé. Cada setmana, per això. Cada setmana. Ho intentarem. Endavant. El tema havia de ser obert a debat. Què t'ha passat aquesta setmana? Què ha passat molt català aquesta setmana? Un incendi químic a una botiga, no, a un centre de productes de piscina. Això em sembla molt català. Sí, que hi hagi un incendi a un lloc que és de piscines. Està una Està bé. mica central d'esco coded, és un rotllo així que ens agrada. Bueno, primer que ni una setmana sense Sense una catàstrofe. sí, un apocalipsis de baix rendiment. De baix nivell, sí. Està bé. Són apocalipsis desinflades. Desinflada, sí. És una miqueta com anar divertint a la gent. Per Que, mantenir-te sí, actiu. calentet, sí. No, està bé. En el mood. I en aquest cas doncs, va arribar una alerta SMS a les 3 del matí a tots els habitants de Vilanova i voltants, això ho vas veure? Vilanova i la Geltrú. Vilanova i la Geltrú i voltants. Vilanova i la Geltrú és Vilanova i la Geltrú o Vilanova i la Geltrú? És que vols dir, si tenen dos nuclis separats o quina és la pregunta específica? Que si és... Si van ser en algun moment Geltrú sí, i Vilanova i es van juntar. sí. No ho sé. Jo crec que no són com Ortega i Gasset. Una cosa Vale. que sí que estaven separades al seu moment i es van... És com Castilla-La Manxa. No crec. Però ara em fas dubtar i no vull entrar a quedar malament amb cultura general. Com deu ser el gentilici de Vilanova i la Geltrú?
Hi havia el Viladroga i la Gentuza. Està bé, això. Així que seran gentussos. Gentusos. I de la Manxa, sucios. Quina qualitat de podcast podem fer, Fri? El que t'estàs trobant. Tu vas dir, no, guió no. Guió no. Guió no, impro. Pues Guió aquí no. ho tens. Aquí té, pallasso. Per què és un Passa tu. incendi en una central química que seguim amb català? això. Sí. Perquè va ser un incendi del clor. I el clor és una cosa que li costa molt encendre's. Fotut el clor, Li costa molt apagar-se. Sí, va ser bàsicament la tia aquesta de vamos, que he mezclado cloro con yodudo. No? Con la liao parda. Aquesta, però en català. I el clor li costa molt encendre's. Però quan s'encén... Li costa molt apagar-se. Bimbe! El clor és un tiet català en una boda. Clar, li costa arrencar, però un cop s'arrenca... Va fent caliquenyo a poc, caliquenyo, sol i sombra, pim, pam, i a les 4 està fotent-se una ratlla al lavabo i ja no està segur allà ni el cura. On estan les putes? Però tiet, que és una boda que no n'hi han. Put! No? Les bodes de merda últimament ja. Està decepcionat amb les bodes d'aquesta... Per això. Et sembla una bona substitució? És el tiet que sempre està... Si es comparés amb una fruita, seria una fruita així com una mica potxita, com a punt de podrir-se, a punt de madurar, que això transportat a una persona és la persona que brilla sempre amb el sudor de la mort. Jo mateix. No, però tu tens una suor sana, però hi ha un suor que ja t'està dient Va tocant. estàs per recollir-te. Ves enviant uns correus ja, ves despedint-te. Sí. És aquella suor que supura infart, una mica. Quan has dit que és com una fruita, és com una pansa, vale? Tiet pansa durant l'any, però tu has vist una pansa si la infles amb aire, que fa? I surt una uva, torna la uva. No. T'ho juro, busca-ho a YouTube. Què estàs una dient? pansa, la punxes amb una manxa d'inflar rodes. La infles i surt un... I fa... No sé. I surt una uva. És que faci el soroll jo. Sí, intenta. Perfecte, i surt una uva. No sé si has de ficar aigua, però és possible que no calgui ni aigua. O pot ser un IA, un fake de ChatGPT que m'he treballat jo heavy. Em sembla raro això que m'estàs dient, però, bueno, vaig estar remullades. Es fot una ratlla i ja passa ja es torna a uva. I després el dia següent torna a pansa ja, però ja no la vols ni a un Toblerone aquells, no? Com es diu? A panetone. A un panetone. Tercera cosa catalana que he fet. Hòstia, que n'hi ha més! Home, t'he dit cada setmana. Hòstia, vale. He anat a... Sí. Les desgràcies no venen mai soles. No, sempre venen de 2 en 2. De 2 en 2. Com els cunyats. Si hem tingut l'incendi, doncs hem tingut una cursa de 10 quilòmetres del Corte Inglés. He anat a fer una puta cursa de 10 quilòmetres, sí. 10 quilòmetres. Anava a dir una mitja marató, però no, una mitja marató són 21. Les curses de 10 quilòmetres és una mica la cursa de la gent que vol pagar. En plan, 10 quilòmetres no són tants. Però per què és catalana aquesta cursa? Perquè era gratuïta, Albert. Era una cursa gratuïta. 40.000 persones. 40.000 persones de gratis. A les quals només les uneix el fet d'aprofitar alguna cosa que no has de pagar. Anem a passar el dia, no? A passar el puto dia. Allà caminant. Aviam, jo no havia fet mai cap cursa de 10 quilòmetres, ni de 20 ni de res. I vaig dir, faig la de 10, perquè això de començar a córrer és crisi dels 30, jo tinc la crisi dels 30, però tinc els genolls dels 80. Què tens, 29 anys ara? Tinc 30. 30, justos. Sí. També estàs per recollir-te, tu? 31. Ostres. Però bueno, m'has ficat un any menys del que tinc. Ja començo a agrair-ho, això. Es diu educació. Es diu? Educació. Sí, he intentat tirar baix, però llavors no has tirat tan baix, no? Te l'has jugat una mica. Vale. Tu pensaves, li estic traient 5 anys. Una miqueta. Bueno, no sé ja ni com prendre-ho. Però bueno, vinguent d'un quaranton, doncs... I com ha sigut l'experiència? Doncs bueno, com et pots imaginar, he estat rodejat d'influencers runners, crossfitters i gent que està preparant les opos de mosso. Valga la redundància. Així que, he estat a gust? Bueno, he estat amb els meus cascos i el meu rotllo, corrent i tal. No ha sigut tan dramàtic com jo pensava que fos. He fet un temps que no és el millor, però sí sóc la persona que més ha respectat els semàfors perquè la gent sudava completament. Hòstia, vale. Està bé això.
El pas de sempre bé, els semàfors també, Perfectament. fer del passo... Millor que qualsevol d'aquests que sembla que estiguessin en el GTA. Jo, com Déu mana. Molt bé, molt bé. I estic content perquè, bueno, doncs he marxat sense cap lesió nova, excepte un pezón que em sangra. Però El mugronet. el mugronet. Que ja m'havien avisat, Mm. però em van dir que per teu no passaria. Doncs pues sí ha passat. És que a mi mai m'havia passat... Com a màxim he tingut una irritació. Però... Però corrent. Sí, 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 sí. Ah, tu Però- també corres, Sí. Cabrón. M'has fet així com la brometa, però tu també... M'agrada molt córrer perquè jo córrer m'ho prenc com molta gent ho dia, que és vaig sense cascos, pel carrer sempre faig el mateix recorregut, que consisteix en anar en un parc que tinc al costat de casa i anar cap amunt, cap avall, cap amunt, cap avall, cap amunt, cap avall, 4 o 5 vegades. 50 minuts, això. I no has anat mai a buscar un diagnòstic ni res, perquè és una cosa òbvia, no? Això- que tens això- autisme. Això ho faig perquè m'agrada molt, perquè puc ficar el cap en automàtic i pensar en les meves merdes mentre corro. Jo t'ho prometo que no puc pensar en un sol pensament de l'hora corrent ahir. Ni un pensament. Només, si intento recordar, recordo el rotllo. Brum, pum, pum, pum. La gent està massa addicta a la música. La música no és tan bona com penseu. Estic en contra de la música. No puc estar Esteu escoltant música per sobre de les vostres possibilitats. Te crec. I a més, jo em trec els cascos i el cap segueix fent... Ningú disfruta tant de la música com per escoltar tanta música com esteu escoltant Però saps tothom. què gaudeixo? Gaudir. No sentir-me. Clar, és una mica És el que busco, ocultar els teus fantasmes. És No? 100% el que busco. Escombrar així els fantasmets que per sota, una capa de música. Poques grosses, no li agrada a ningú. Però és millor la veu d'aquest preadolescent puber que la meva dient-me la teva feina és una merda. T'estàs fent gran. Has tingut un trombo perquè t'estàs morint. Què et sembla? He tingut picadet. Picadet. Ràpid, àgil. El que ha passat aquesta setmana a mi, personalment, són les festes de Badalona. Vale. Jo, com a persona badalonina, Tinc familiars a Badalona. i ara tens un amic. Familiars de quina banda? Els fills del meu tiet, cosins. El que et va dir Llibert? Sí. El teu tiet em cau bé, Sí, curiosament. però... Faré el podcast amb ell. Els seus fills? Caurien molt bé, també. Doncs van ser les festes de maig de Badalona. En quin mes són les festes de maig? No ho sé, perquè ara al meu poble han fet les Fèria d'Abril, ara, 12 de maig. És que això passa, la fèria d'abril a vegades es solapa amb coses, no O entenc sigui que no molt em bé. fio. Pregunta trampa o es fan al maig? No, es fan al maig, correcte. Era 50-50. Bueno, hi havia una Si de ets 12. intel·ligent, 100%. Una de 12 possibilitats. Llavors, Menys si és bisiesto. aquest mes són les festes de maig i, per qui no les conegui, com la iconografia més gran de les festes de maig és el dimoni. Un any bisiesto que tingui com un mes. Tu segueixes amb el teu què? Però com li Et llences diries? una senda, no? Com li diries? El mes extra. El ficarien entre maig i juny. Allargarien la primavera. Jo és on te'l voldria ficar. És que m'interessa, o sigui, estàs intentant fer una broma, he intentat fer alguna cosa, però és que no surt. No, Què combines, els 2 mesos? Sí, me sortia Valium, no sé per què. Valium, Sí. Valium m'agrada. Mayo Mira, i ha estat junio. una cosa més o Valium. menys graciosa. Està bé, està bé. Sí. Mira que bufo que és. Gràcies. Llavors, les festes de maig. Té el dimoni, vale? Vale. Que el dimoni, per qui no sàpiga què és una falla. Amb la forma de la persona més odiosa de l'any o alguna cosa així. No, és... Puigdemont! Puigdemont, pa, pa, pa! S'escull. S'escull com una causa, no? Que sigui dolenta o que es vulgui arreglar o que s'hagi de millorar i tal, i llavors es personifica aquesta causa en un dimoni i es crema. Vale. En aquest cas, aquest any ha sigut les falles de... les falles no, la Dana.
de València. Seria com un bif raro, no? Com, cremem la falla perquè aquí és millor això que fem nosaltres. Que n'aprenguin! Que aprenguin els falleros. Vale. Llavors s'ha cremat doncs un monigote, que era en forma de dimoni. El foc contra l'aigua, No han jugat molt a Pokémon aquesta gent. No. Era més funk que aigua, perquè era... És funky? No t'has posat de la teva part, Ara estic rebent la meva medicina. Ara sé el que se sent. Odio els podcasts on la gent riu. És com, no, parla però no riguis. Vols que mantinguem un ritme com de biblioteca? Ràdio 3. Com els funcionaris de l'humor. Doncs mira, era el dimoni, consistia en un dimoni pròpiament dit, amb unes botes de goma. Les botes de goma... Ignífugues. No ho sé. Ignífugues no, perquè es va cremar tot, imbècil. Si no, un dimoni ignífugo és una puta merda. Va. Deixo aquesta idea, no sé si ho heu pensat, vas a la Generalitat, Per l'any que ve. Deixo aquesta idea, no sé si un dimoni ignífug. Així el podeu anar repetint cada any, és un tema de pressupost. Un més nou també, sisplau. Valium. Llavors era pues, això, un dimoni que era com la gent de la Dana que anava amb les botes d'aigua i la pala per treure el fang i tot això. Curiosament no es feia cap referència al govern de València, que va fer molt malament Són col·leguis, no? perquè l'Albiol, l'alcalde de Badalona, és del PP, i pot ser casualitat, però a mi m'agrada dir-ho. No? Trobar petites conspiranoies a mi m'agrada. Llavors, el fet d'això, que l'Albiol és del PP i el dimoni doncs, no es mencionava al PP, m'agrada. Una mica dir-ho. Això de... Aviam, sempre d'Albiol es diu lo dolent. Crític de... Però tremendo arbre de Nadal us va ficar. Aquí vaig. Vale. Spoiler. Perdona. Jo vull pensar que l'Albiol cada any va amb el seu projecte de dimoni d'immigrants. I llavors al gabinet de l'alcalde diuen, bueno, a les seves esquenes això, perquè ell no ho sàpiga, potser cremar immigrants és una mica del Ku Klux Klan, no queda bé aquí en plan de turista, sí. No? I li diuen, no, aquest any no, i cada any s'inventen una cosa, i van perdent el cul perquè cada any hi hagi com un petit tràfec que pugui fer el dimoni sobre això. La Dana, doncs ells van estar contentíssims perquè van dir, hòstia, que bé, aquí hi ha hagut una cosa que podem fer el dimoni l'any que ve. L'any que ve, si no hi ha alguna cosa, doncs a l'apagón. Ho fan. A l'apagón o als lloguers, que malament estan els lloguers, fiquem els lloguers, qualsevol cosa. Cremar pisos, directament. Llavors l'Albiol s'enfada i diu, collons, però un altre any, doncs no... L'estic intentant imitar, no sé si em surt. És com que és una veu molt greu, però que a la vegada una miqueta gangogeja. I s'escolta una mica amb delay. Parlo una mica així, és una mica això. Una miqueta. Una miqueta. Té pinta de tenir una mà? Té una mà molt gran. Molt gran. Et planta una hòstia i et mata. Et mata, directament. Et rebenta. Sí. I llavors ell s'emprenya i per una mica fer que es posi content li diuen, vinga va, aquest any ficarem un altre metro a l'arbre de Nadal. I llavors ja se'n va content. Ho puc creure. Sí, és aquest. Però li explicarien històries també, no? Rotllo... una faula. Me l'imagino com tractant-lo amb com una condescendència tonta. Com el gegant de Harry Potter, no? El germanastre del Hagrid, que li donen la bici. Saps aquella escena, no? No, és que jo obres de trànsfugues, no dir. De trànsfugues no miro. Aquest tipus de persona. Sí. Començo amb la meva secció. Al principi havia de portar alguna de debat. No sé si hi ha debat o no hi ha debat, però una cosa que hi ha hagut molt de tema aquesta setmana... No hi estic d'acord. O com a mínim... Així és un debat. Dóna'm un segon. En el meu Instagram, en el meu TikTok amb delay... Sí, correcte. M'han sortit, ara que he aconseguit fugir del tum-tum-tum Shakur i del crocodilo... Bombardiro cocodrilo, è un bombardiro que bombardea los bambinos. Perquè el mòbil ho escolta i m'ho torna a entregar. Xaur. Em mataria abans de tornar allà. Tralalero, tralala. De la droga se surt, tralalero, tralala, no se surt. Però això ja em sona anyejo perquè
quan he aconseguit sortir d'aquest tren... Trulimero, trulicino... Perdó. Quan he aconseguit sortir d'aquest tren, Sí. m'han començat a sortir debats molt sesudos, vídeos molt llargs, explicacions de científics, sobre si 100 persones podrien guanyar en un combat a mort a un goril·la. Tu t'ha arribat això? Sí, m'ha arribat. El teu For You page és prou heteruzo o no? Correcte. Vale. Doncs jo és el que he tingut tota aquesta última setmana. O fa 2 ja. Potser I fa jo 3. estic fart perquè, no crec que faci falta tantíssim debat. 100 persones es follen un goril·la. No hi ha més. Si el goril·la vol, no? No. O sigui- El destrossen. Vale, però no Hi ha sexualment. violència aquí, és una cosa il·legal. Estem parlant de terrible. Fan el que vulguin amb el goril·la, 100 persones. Inclús et diria que 40 també. Fàcilment. I és que no accepto el contrari, és que m'és igual. I no cal ni que siguin 100 molt forts. 100. Qualsevol. No els pitjors 100. Els pitjors 100 potser no. Però, Però 100 qualsevol. has canviat, Has canviat aquí de... És que hi ha 100 Clar. pitjors deuen estar molt malament. 100... 100 pitjors probablement un goril·la els va fent així rotllo L'equip de... guacamole. L'equip paralímpic de bàsquet, Bueno, tenen un bon tors. sense cadires. 100 de... No vull entrar aquí, porto una secció, Albert, sisplau. Això m'és igual, jo estic convençut que sí, però la història és quins 100 homes enviaríem. Aquí és on jo crec que hi ha una mica més de xitxa. I jo vull fer-ho, doncs, català, la secció catalana, que és Em sembla bé. quins 100 catalans farien falta per guanyar un goril·la, però no un goril·la qualsevol. Quins 100 catalans farien falta per guanyar un goril·la català. Quins 100 catalans farien falta per guanyar Floquet de Neu. Que la meva àvia té una anècdota amb Floquet de Neu. S'hi va barallar mort. No, que era Se la va carregar la que era un teva àvia. pajero. Es veu que en tot el dia no parava aquí de donar-li el manubrio. Però és que què has de fer? Clar, Una clar. jaula allà... No, tu que sol, es amb veu 80 anys que tenia al sí, final. que sí, que anaves i hi havia una gran possibilitat de que anessis a veure el Floquet de Neu i el Floquet de Neu estigués allà Jo crec que quan ja va ser un Vox Populi... poliendo el sable. Sí. Ell també li jalándose el ganso. li demanaven, no? Ell també Quan ja era Vox Populi, que es feia liberando el palles. genio de la lámpara. Sí. Estava... Quan ja era famós, que es feia palles, doncs, òbviament, quan anava la gent, era ser el que ha vingut. I jo us El nen ho- trist, jo el nen us ho tornant entenc. trist a casa perquè el Floquet de Neu no li ha pagat Sí, una bona imagina't. llatarada. Tu vas a veure en Floquet deixar-se al punt de neu, Que no és com la cursa de... que no és com la cursa del Corte Inglés, que això es paga. això es paga. Que tu vas allà i dius, Floquet de Neu, És que cago en hòstia, Déu. aquí ni aigua neu ni res. Quants catalans farien falta per carregar-se en Floquet de Neu? Però en Floquet de Neu en el seu prime, que no oblidem, Abans o després de la palla? Perquè clar, si està més relaxat, després. després. Sí. Després és més fàcil, jo crec. Està més tranquil. No, però està en un estat de flow. Està S'ha d'anar cuidant. Ho està living. No oblidem que en Floquet de Neu era no era un goril·la qualsevol. No. Era un goril·la Super Saiyan. El seu propi pelatge ho demostrava. Mhm. Era dels més fuckers. Era un goril·la que, si un goril·la normal 40 se'l pelen, potser faria falta més gent. Per tant, jo envio gent sèria per parar-se amb Floquet de Neu. I per ficar una mica l'ambientillo de la secció, he portat aquesta musiqueta, que no sé si s'enregistrarà bé, la podrem ficar Quina musiqueta ficarà? en postproducció. Perquè potser a YouTube no es pot ficar. Tarzan. No es pot ficar. Perquè hi ha una cosa que es diu copyright. I podem Free. buscar un Tarzan vibes. Hijo de hambre, busca y ve... No en veus ni res, sinó el Tarzan del joc de la Play original. Però quina cosa més frica has portat? Com un target molt concret. Tio, és increïble aquesta banda sonora. Estarem... Des d'allà cap avall la producció de videojocs. Però bueno. Primer, 100 persones, recordem. 100 catalans. Per qui començaria jo, em preguntes? Jo començaria per gent de merda. Vale? Clar, la morralla, no? La Correcte. infanteria. Hi ha gent que es pot haver confós perquè hi ha un podcast que es diu Gent de merda. Sí. No, jo començaria per morralla. Mm. Per gent, per catalans que ens volem... Que ja ens va bé que... Que ja no. Jordi Wild. No t'agraden molt les peleites? Ves tu el primer. Tira, ves tirant. L'enviem el primer. Sense cap problema. Que faci el seu.
i que se'l peli. El vol entrevistar. Ho intenta, però no està per hòsties. Intenta. S'ha acabat la palla i ara ja està per pura violència. Se'l rebenta. El Floquet de Neu s'enfada perquè no es té representació. Gent d'Aliança Catalana. 3 o 4, vinga, endavant. Ciutadans, que ja no pinten res. Ja no pinten res, cap allà. No faria llenya d'un arbol caigut. Un arbol caigut no faria així. Albert Rivera. És que era català, Albert Rivera. Com es diu? Albert. Entenc que sí. Podria ser valencià. No, és català. Mallorquí. És català. Vale. Pues Albert Rivera, també. Els mallorquins són catalans? No. Qui? La gent que diu, no es diu temps que, es diu has de. Aquests, tots també. No, però això sí, però després quan et dic que els pronoms febles no fan falta, què? T'enfades. Vale, l'Albert, a tu, també. Vale, ja hem enviat uns quants, ens hem fet neteja de gent de merda, no? A qui enviem ara? Em sento una mica malament que jo ja no estic a la segona fase. Gent de merda, al podcast. Enviem a la Paula, l'Ofèlia, la Rita, la Clàudia, totes 4. Totes. Ara aquí intentaríem negociar amb ells, generar una mica de debat amb totes les opinions, que siguin escoltades i tal. Intentaríem desactivar-lo per la via diplomàtica WOC. Vale. Molt probablement una fallaria. Molt probablement. Un goril·la no t'entén. Ja, i mira que és català, sí, però és un goril·la. Així que probablement no ho aconseguiríem. No. Per tant, passaríem ja a la via violenta, la diplomàcia de la gent que en sap. A qui enviaríem a la via violenta? Doncs ho tinc dividit com en seccions, en perfils. Està bé que ho hagis fet tan quadriculat, no? Com diverses fases, està bé. Molt català, això. És estratègia. Sí. La que no vam tenir pel 1 d'octubre, la tinc jo aquí. A una banda i a l'altra del mico, ficaria la Berta Roca i Juliana Canet. Saps qui són? Juliana Canet, sí. La Berta Roca és com la digievolució anterior a la Juliana Canet. La revolució, el Pichu del Pikachu. Correcte, és el Pichu del Pikachu de la Juliana Canet. I té una veu encara més irritant. Qui seria el Raichu? D'aquestes dues? Sí. La Laura Grau, segurament. Però no ho sé. No me'l visco. Aquestes dues... S'he posat contra la pedra en un moment que no ho sabies. Sí, perquè la Laura Grau, però és el primer nom que m'ha sortit. Aquestes dues, una a cada banda. Però jo, mantenir-lo desorientat, irritat, marejat, a pura veu... Suports. Ens entenem. Està bé. Després, una secció musical. Estaria a la retaguarda. Jo crec que els pets ja toca. Els pets estan grans. Els pets ja toca. Jo faria pets i per sobre música de sopa de cabra. En plan, fer com un doble arpegio de pets i sopa de cabra a la vegada. Però no tinc molta més gent. Puc enviar, si vols, pets fent versions de sopa de cabra. Em sembla bé. Perfecte. Però que primer estiguin calladets. Que el primer grup que toca és Goril·la. Jo sé, Albert, que no som catalans, el que tu vulguis. Però, no, jugar a la carta de l'empatia, rotllo... Em sembla bé. Goril·la, no. La llàstima és que són dos. No sumen molta força bruta, però una mica la carteta aquesta. A darrere, els Manel cantant a tothom, a tots els soldats, la cançó del soldadet. Hòstia, una cançó que ja et presta, no? Morir-te. Una cançó que és spoiler. Clar, mira, noi. És el que hi ha. És el que n'hi ha. Si Goril·les no ens va bé perquè no són catalans, Figaflaues cantant cançons de Goril·les. I deprimits per Manel. Correcte. I si se'ls pela, és el que n'hi ha. Estic disposat a aprendre aquest. Necessitem un líder de l'esquadrón, en general. A qui enviaries? La resposta és òbvia. Jordi Pujol. Jordi Pujol. Però no el Jordi Pujol actual, perquè el Jordi Pujol actual està pitjor. Segurament. Que el Floquet de Neu actual. Però el Jordi Pujol Prime és el que sortia a Star Wars. I ella repartia unes hòsties com pans. A Star Wars? Sí, a totes, a més. I després de les noves que han fet, sortia el baby Jordi Pujol. Allò de... M'ha gustat molt entendre la broma. Bueno, perquè no és una broma, és cultura general i te'n falta. Després, tota una secció... Que no surt a totes les pel·lis de Star Wars. No, ni com a imatge, record i així. Jo
Apostaria? No. A les 6 primeres sí. No. Tampoc? Han fallat les meves fonts. Pallasso. A 5? A 6? És possible. Vale. Ho comprovaré. Perquè a la Guerra de les Galàxies la primera no surt. Pues va salvar la trilogia. En tot cas, que s'allarga això. Una secció esportista, clar, s'envia gent en forma. Esportistes. Quina mena d'esportistes enviaries? Aquí. Perquè si fossin espanyols, els de rugby. És una bogeria la selecció de rugby, lo guapos que són i les hòsties que deuen repartir. Però quina és la versió del rugby català? Badalona Dracs. El club de futbol americà. Allà no hi ha ni un català, segurament. Jo et dic quina és la selecció catalana equivalent al rugby. L'equip, la selecció catalana, també és badalonia. hoquei, gespa. No, segurament tots són lleidatans. I aquesta gent té una força bruta heavy, perquè tots són de pagès i tenen la mà, tots com l'Albiol, fàcilment. Et sembla? Sembla bé. A part d'aquests, doncs... No, que no veig hoquei gespa per TV3. Ni tu, ni ningú. Ens ho feien molt. No te'n recordes que va haver una temporada, no sé si van perdre els drets del Barça o alguna així, però havien de sortir, tu potser ho veies a TV3 a les 10 del matí i feien hoquei gespa. És que bé, la de coses que feien per no punxar mai esport femení. El que fes falta. Què estan fent allà al camp? Podem ficar el primer equip del Barça femení? No, però és que hi ha uns cadets que són molt bons. Són molt bons. Molt bons, de voleibol a Santa Coloma de Farners. Voleibol, asfalt. Doncs m'alegra que diguis cadets, perquè més jugadors que enviaria són la selecció sub-21 del Club Futbol Sant Roque de Badalona. Aquests no estan tan forts com els d'hoquei, però tenen unes arts que ens poden interessar molt contra aquests voleres. Quin tipus d'arts? Aquest volera. Per últim, No, quin tipus d'arts? enviaria en Gavi Sí, no, quin tipus d'arts? No sabeu un xiste de plataforma per Catalunya? Pot ser que sigui un acudit amb tints classistes, més aviat. Vale. Després enviaria en Gavi del Barça, que a cops de cap va fent coses. Sou una mica FIFA, Estàs veient... No, és que no he entès la... És que hem de tenir un públic transversal. És que no he entès la referència perquè no m'agrada el futbol. Perquè, clar, no li dono suport. Doncs mira, com que no mires esport, anem ja a pur múscul. Ja ni esport, pur múscul. Pur múscul. Un que no pot faltar, el de cuines de TV3. Vale, No sé com es diu, en Marc. En Marc? En Marc, vaya puto fort. Aquest... Vaya puto fort. Pur múscul. Vaya puto fort. I Ja, intel·ligent. joc de cartes, també. Que té una veu molt angulada. Correcte. Li agraden els peus de porc. Aquest, no m'agraden gens. Doncs a ell li agrada molt. Fort, musculós i intel·ligent. Però en aquesta secció no necessitem tampoc. I bons anells per pagar hòsties, Té uns anells? Es consideraria arma? Bé. No ho sé. Potser se li fa treure, Ah. Depèn de les normes que ha de tenir. En aquesta secció no només necessitem... O sigui, necessitem només múscul. Cervell no cal tant. Per això enviaria els porters del Waka Sabadell o de l'Almodóvar, a qui prèviament se'ls faria un briefing i se'ls diria en Floquet No entra. En Floquet no entra. és racialitzat. No porta sabates No bones. sé si l'heu vist. Clar. Però és... Sí, de fet és d'una raça que no és la nostra. Això jo crec que els hi puja la moral. Després, qui falti, Clar, és que hi ha 100. Vols dir que no t'has passat del 100? doncs ja no he arribat, crec, però els que faltin, gent de Baix Llobregat. Els que faltin, doncs, que vagin entrant, gent de Baix Llobregat, Que vagi. i pot entrar la Rosalia, pot entrar Estopa, Aliz, tota aquesta gent de Baix Llobregat. Tots. Dius, però per què no estan a la secció de música? Perquè són més de Baix Llobregat Que la que música. músics. Entenc. I l'últim, en Goku, que és 100% català. En Josep Maria Locú. I ja està, aquesta ha sigut la meva secció. Està molt bé. T'ha agradat? M'ha agradat força. Me n'alegro. L'únic que poso en dubte que siguin 100 persones, jo crec que has ficat com 400 persones al sac. Però no passa res. Jo diria que sí. Està bé. Jo et porto una secció que és cultural. Et porto una secció on et vaig a proposar noves pel·lícules de cinema català. M'agrada. Baixant una mica el ritme de testosterona. Baixem una miqueta, fem una Fem un miqueta... matcha latte, sisplau. Exacte. Matcha latte o
Tu demanes matcha latte i jo em demanaria Un chai latte. un chai latte. Clar. M'agrada més el chai, A mi depèn, fred, el matcha. Si pica molt, em sua el cap. Què? Jo sé que una cosa pica quan em sua el cap. Et sua la bombilla? Sí. Molt bé. El Està bé. suor de la mort que dèiem abans. Clar, aquí sí que és una mica suor de la mala tomba. Llavors, la primera pel·lícula que jo proposo és El pis en flames. Vale? Què estem proposant? Pel·lícules de cinema català noves que jo proposo a qui les vulgui agafar, la productora que sigui, doncs jo proposo aquestes pel·lícules. Vale. Vale? Que estan al tant del corrent dels films catalans. Llavors, la primera que jo proposo és... Jo crec que és demografia que es mourà, que la mourem nosaltres, que això pot arribar. Sí, Pot arribar. jo crec que sí. El pis en flames. Vale. És un spin-off de la pel·lícula de Dani de la Orden. Dani de la Orden? Sí, Dani de la Orden, però amb un petit canvi. Vale? Dirigeix Dani de la Súplica. Molt bé, T'ha m'ha agradat una mica. Podem fer alguna cosa per celebrar aquestes coses. Una bocina, sí. Un codito. No? És molt pandèmic, això. Sí, Xuquem capullos, així. un docking es diu. Es diu Doki. Es diu un nom. A veure. Es diu docking perquè un es posa dintre de l'altre i fa com una... Això és Avatar, no? Sí, una mica, és un rotllo. Sí. Aprens amb Coneixements Nietzsche. amb les meves seccions aprens. Una altra cosa no, però jo tinc dades. Vale. La pel·li de Dani de la Súplica. Sí, el pis en flames. Vale? És un spin-off de La casa en flames, però amb la diferència que no són uns pijos. Vale? A La casa en flames és una família de pijos amb la seva casa, amb piscina, a la Costa Brava i amb tota la pesca. Bon Airbnb. I aquí és un pis de 4 persones de l'Hospitalet que no arriben a fi de mes. Quina és la diferència? Jo te l'explico. La diferència està en què a La casa en flames, si s'enfaden, doncs cadascú se'n va a casa seva i no passa res perquè tenen la seva casa extra. En canvi... I la casa que ja és gran, ja. Exacte. En canvi, si en un pis compartit t'enfades, tu t'ho has de callar. Perquè aquí no hi ha solució, no te'n pots anar enlloc. Llavors, el que fan en el pis en flames és optar per la forma d'enfadar-se dels pobres, que és la passivo-agressivitat. M'agrada molt aquesta. Vale? La gasto. Llavors, el que es fan en el pis en flames és una dramèdia costumbrista en la qual pues, hi ha coses, jo que sé, crear un grup de WhatsApp en el qual... Sense un dels integrants, no? No, amb tots els integrants, però dient no, és que ens hem de repartir les tasques perquè això s'ha de parlar perquè estem veient que no hi ha un bon equilibri de tasques. Fan un Excel. Després, quan es complica una miqueta la cosa, i ja van a ficar notes a la nevera. Plan, fan falta plats. Uau, tinc records de Vietnam, d'això. El drama arriba quan un fica en el grup de WhatsApp una foto de la pica bruta. Llavors, com a venjança, un li roba el iogurt de proteïnes del Mercadona, de la nevera. Són així com petites cosetes. És una cosa molt costumbrista, molt petita. Un projecte petit que jo aporto aquí. He viscut aquest pis, jo. He viscut en aquesta Jo crec pel·li. que per empatia pot funcionar molt bé a la societat. Em posarà tens per això, Exacte. Toca molt a prop de casa. Sí, toca. És un drama que toca. Sí. Un drama proper. Segona pel·lícula que jo aporto a qui la vulgui escoltar, pues, que la pot agafar el projecte i podem tirar endavant. Vale? La meva segona proposta de pel·lícula és una mica que segueix la línia del cinema xarnego que s'està fent avui en dia, que segueix doncs, el període aquest històric i cultural en el qual a Catalunya es van mesclar doncs, els immigrants que van vindre amb la Catalunya del passat i van crear doncs, aquesta forma de parlar que li diem maldita xarnego i que ara s'estan fent pel·lícules... Però xarnego no és una forma de parlar, no? O què vols dir? Xarnego és... El xarneguisme és una forma de ser, no? Sí, també. Sí. Però si parles xarnego també parles malament el català. Vale. I llavors pel·lícules que reflexen això és, per exemple, el 47. No? Sí. Llavors, prenent el 47 com a base, jo vull aportar un drama polític que sigui d'un immigrant que vulgui acabar sent
president de la Generalitat. No seria el primer, no? I es diria Montilla, el nostre presidente. És un drama històric Vale. en el qual pues, es veuria pues, la feina d'aquest... És l'únic que hem tingut? Jo crec que sí. Ja, llavors es podria dir el primer. Clar. Montilla, el primero. Línia 1. Línia 1, que seguint el tema dels transports. Molt bé. Clar. I qui faria de Montilla? Perquè en el 47, Pasqual Maragall el fa Carlos Cuevas. No, Bastant guapo. el faria Montilla, també. Montilla... Montilla interpretant a Montilla. Però el Montilla molt més vell, actual, fent de Montilla molt més jove. Sí. Utilitzarien és una aposta arriscada. Utilitzarien el CGI com amb el Mark Hamill, Vale. que el rejuveneixen a la sèrie de... Com es diu? El Baby Yoda. No sé, no, qui és Baby Yoda? És que abans has fet una broma de Star Wars. Res, és igual. Disney Plus és això, no? Sí. No gasto. Jo només filming. I'm a filming boy. Hòstia, quina ràbia, no? La persona. No, jo és que Netflix ho he deixat de pagar. Perquè és que, mira, com la tele de tota la vida... Filming i Flixolé. Res. El 324 veig. I DAZN, per veure el futbol. Filming i DAZN. El yin y el yang. Dentro de mí hay dos lobos. L'última pel·li que jo proposo és... Es desvia una miqueta del tema que he tractat fins ara. No és una pel·lícula com a tal, és un capítol de cites. Vale. Vale? M'agrada molt cites. I es diria Para no n'hi ha més que un. Vale. I és... No és una pel·li de Leo Harlem? No. Vale. No. És de Santiago Segura, Padre no hay más que uno. Bueno, disculpa. És que només veig filming. Clar. Aquí està, no? Aquesta la qüestió. I cites també veus. Llavors, en aquest capítol de cites, 3 nois i una noia tenen una nit d'amor en un club de swingers a la ciutat de l'amor, que és Barcelona. Fins aquí tot bé. I llavors la noia queda embarassada. No? I els 3 nois, un seguint el rotllo així una mica d'integrador de cites i tal, un té diversitat funcional, l'altre és un immigrant que parla perfectament català i l'altre és el... com es diu? Hòstia, com he trencat el xiste, No sé, una pregunta. El club de swingers, Sí. per què acaben follant? No s'hi va ballar? Sí, però a vegades hi ha gent que reconeix el ball com una forma de... Com un ocell d'aquests... Exacte. Sí. Aquells Fa una mica de talking Fa una mica de talking? mentre es balla. I llavors els 3 actors són la persona amb diversitat funcional, l'immigrant que parla perfectament català i el Miqui Esparvé. Vale. Vale? És com la tercera, Vale. és el Miqui Esparvé, que està allà. És un workbook. Està allà, Vale. sempre funciona. Sí. Raro que no estigui Carlos Cuevas, perquè fan molt... No. Talking, fan moltes pel·lis junts. Només ell. Vale. Potser és el fill. Al fill hi ha un petit problema, que és que tot funciona molt bé i al final decideixen una solució, no? Que és que fan una relació poliamorosa en el qual tots es senten a gust i tal, però hi ha un petit problema que és que el fill surt parlant xarnego. Vale. Directament. Sí. I l'han d'anar a sacrificar a la moreneta perquè estan completament en contra de la corrent de... Jo tinc una pregunta. Digues. Per què els poliamorosos Aviam. actuen com si fossin part del col·lectiu LGTBIQ+. Tu ho has vist o no? Per què? No tens per què ser part del col·lectiu LGTBIQ+. Ets un guarro. I fins on jo sé, la L, la G i la T, la G no és de guarro. M'entens o no? Hòstia, quina cancel·lació més tonta. No, crec que l'odi als poliamorosos és bastant genèric. Clar, busca't el teu apartat, no? Busca't el tu. Busca't el tu. Ets tontíssim. Bueno, doncs jo amb aquesta última sentència deixaria per acabat. Vale, 30 minutets d'aquí hem de treure.
En sortiran més. Tenim una hora i pico de... Sortiran bastants més. Jo no m'esperava que portessis tant Bueno, sap al greu. principi. Pues ja estaria.